La direcció d'emergències ja ha fet una primera avaluació dels desperfectes provocats per l'esclafit d'ahir a Sant Antoni a Eivissa. Diu que la situació és més complicada del que en un primer moment es podia preveure. Hi ha milers d'arbres caiguts. Han sobrevolat la zona per continuar valorant els danys. La part més afectada és la que va de la vila de Portmany fins a Sant Agnès. Ja s'ha fet neta la carretera principal i els accessos per tal que cap habitatge no hi quedi aïllat. Un altre dels objectius és restablir el subministrament elèctric a les zones del municipi afectades. Es podria aconseguir d'aquí a 2 dies, però de manera provisional, per tornar a la normalitat, sembla que passaran mesos. La situación está más complicada de lo que nos imaginábamos en un principio, porque la verdad que hemos visto que hay miles de árboles en el suelo. Aquí hay una fase de vuelta a la normalidad, de retirada de árboles, que durará meses. Ya es un trabajo más municipal y medioambiental que una fase de emergencia. La naturalesa ha colpejat amb força la mateixa naturalesa. Els tècnics parlen de milers d'arbres caiguts per l'esclafit. A les zones urbanitzades, com a Can Germà, el seu impacte no ha impedit que ja es posin a treballar per tornar a la normalitat. Altres llocs, com aquest petit hotel, esperen la visita dels perits del Segur. Els corre pressa perquè tenen tot l'establiment reservat a darrers de novembre. Una catàstrofe. Ara necessita reparacions perquè abrir en fin de novembre. Para gentes todo el mundo. Todo el mundo está trabajando ahí en esta zona para limpiando, ayudar, se mira un montón de trabajo. La carretera de Sant Antoni a Sant Agnès, des de Can Coix, ha estat l'epicentre de la dana i on s'han concentrat els treballs. Aquí al poliesportiu de Can Coix s'ha situat el lloc de comandament avançat del dispositiu format per la Direcció General d'Emergències, que ha comptat amb més de 60 efectius, la gran majoria de l'Ibanat, però també personal de l'Ajuntament de Sant Antoni i també del Consell d'Eivissa. Cap al nord, la carretera de Sant Agnès ja ha quedat buida de pins, però està oberta només parcialment al tràfic per als veïns de la zona. És possible que aquesta nit ja quedi oberta per a tothom. Més problemes s'ha donat a restablir el subministrament de llum. De fet, encara que pràcticament tota la zona compta almenys en connexió provisional, a Can Germà alguns habitatges avui no rebran llum. L'Ajuntament de Sant Antoni encara no ha quantificat tots els danys provocats per l'esclafit.